El que lo prueba no lo deja. Muchos jóvenes lo prueban, hacen los estudios y cuando terminan vuelven al patín. Me enamoré porque es un barco muy simple de mirar, pero muy difícil de conduirlo. Una vegada entres en el patí en sèrio, la sensació és de complexitat. És molt exigent. Portar-lo bé i saber aprofitar com altres fan, que veus, és molt exigent. Bueno, amb el patí de vela estàs molt en contacte amb el mar. O sigui, de fet, és una embarcació molt baixeta, amb la qual estàs en contacte amb l'aigua constantment i no té timó. Llavors, és realment una relació a dos amb el patí. Vull dir, es mou amb el pes, segons si vas endavant, si vas endarrere. Estás en contacto con el mar, constantemente, estás como patinando por el mar y esto engancha muchísimo. És un barco elegant, és un barco espectacular i la proximitat amb l'aigua I enganxa. I a més és això, vull dir, no requereix, no has de fer molta força. O sigui, és una navegació que està a l'abast de tothom.